Amalfi és el paradís, és bellesa, és la definició de la dolce vita, però és molt car. Així que vam decidir passar una nit a Nàpols, com he explicat en el vídeo anterior, llogar un cotxe al matí, fer-nos la costa d'Amalfi amb 2 dies dormint-hi dins i tornar cap a Nàpols. Ens vam formar de valor i vam agafar el cotxe per sortir de la boja ciutat de Nàpols i arribar a la costa d'Amalfi, encara més frenètica. Pel camí vam passar per poblets tradicionals i per l'imponent volcà Vesuvi, que encara és actiu i és un dels volcans més perillosos del món. Vam arribar al primer poble de la costa d'Amalfi, Sorrento, després d'una hora i mitja cap a 2 hores de viatge. Vam aparcar a Piano di Sorrento, una població a només 40 minuts a peu, perquè hi havia més llocs d'aparcament i era més econòmic. La baixada cap a la ciutat, però, va ser preciosa i vam aprofitar per aturar-nos a prendre alguna cosa pel camí. Sorrento va ser una bona introducció a un ambient costaner més relaxat. L'arquitectura tradicional està molt ben conservada. Els edificis són espectaculars i les vistes impressionants. Enormes parets cobertes d'heura, grans places i petits carrerons ben animats i plens de botigues de menjar típic, roba, limoncello i d'altres productes d'allà. A més, vam poder tastar licors, dolços i mostres de galetes fetes de meloncello, limoncello, xocolata i pistatxo que estaven brutals. Vam disfrutar moltíssim de l'ambient dels carrers de Sorrento i vam acabar dinant uns plats senzills però típics d'aquest poble, gnocchi a la sorrentina i cotoletta a la milanese. La nostra propera parada va ser Positano, que està a mitja hora en cotxe de Sorrento. Però les carreteres eren tan estretes i hi havia tant de trànsit que vam trigar bastant més. I això que era octubre, però tampoc ens va importar gaire perquè les vistes eren realment impressionants. Ens vam aturar en un mirador per fer algunes fotos i després vam travessar tota la verticalitat de la ciutat fins que vam trobar un aparcament uns quants quilòmetres més amunt en un turó al costat oposat. Bueno, en realitat no era ben bé un aparcament perquè l'aparcament gratis no existeix. Els únics pàrquings costaven 7 euros l'hora, així que tothom aparcava a l'estil napolità. És a dir, aparca on sigui que t'hi càpiga el cotxe. Però va valdre la pena. Positano va ser la ciutat més bonica de les que vam visitar a la costa d'Amalfi. Gent prenent una copa a les terrasses amb vistes al poble, altres passejant per les botigues que venien delicades peces de roba, o fent-se un gelat en unes escales, prenent el sol a la platja o gaudint d'una posta de sol en una barca. La quintessència d'un dia d'estiu. I quan el cel es va fer fosc i les llums del poble es van encendre, la imatge de la ciutat des de la platja és el record més bonic que tinc de la costa d'Amalfi. Vam acabar el dia en una terrassa que vam trobar de camí a la nostra pròxima destinació, on vam menjar una deliciosa pizza marinara amb salsitxa. Estava boníssima i va ser una ganga perquè els preus a la resta de pobles d'Amalfi estaven pels núvols i en canvi en aquest lloc mantenien els preus normals italians i a més tenien una terrassa preciosa amb vistes a la costa. Després d'una nit plena de sorpreses en un Mini, ens vam despertar i vam cap a Bomerano per començar la ruta més famosa de la zona, el Sentiero degli Dei, o en català, el Camí dels Déus. Tot i que ens esperàvem molt més d'aquesta caminada, va ser una ruta agradable i amb bones vistes que ens va donar una perspectiva diferent de la costa d'Amalfi. Vam menjar una altra pizza i una amanida dalt dels bonics penya-segat i vam dirigir-nos cap al poble d'Amalfi. Aquest poble semblava ser on hi havia la major concentració de turistes. Estava tan increïblement atapeït que només vam poder-lo travessar molt lentament en cotxe i anar cap al següent poble, a Trani. Un cop més vam aparcar dalt d'un turó a uns 30 minuts a peu del centre, ja que l'aparcament més proper era molt car. A Trani va ser més agradable que Amalfi. No gaire concorregut, amb carrerons estrets i tranquils i una platja petita, i com els altres pobles de la costa consistia en pilons de cases connectades per escales estretes i carrers empinats, façanes blanques i la roba estesa als balcons, fins i tot sobre dels restaurants. Donava la sensació de ser un poble amb una comunitat molt estreta, molt propera. Però el millor que vam trobar va ser una gelateria artesanal boníssima al costat de la platja.
i vam tastar nous gustos típics de la zona, delizia di limone, una xocolata típica amb taronja i un sabor de trani. Aquest deliciós gelat va ser el punt final d'aquest meravellós viatge a la costa d'Amalfi i ens va donar l'energia necessària per enfilar-nos cap amunt del turó a rescatar el cotxe i emprendre el viatge de tornada cap a Nàpols, que va ser molt bonic.